Avui preparem pastís de pastanaga. Per fer-lo necessitem 160 grams de farina, mitja cullerada sopera de llevat químic, mitja cullerada sopera de bicarbonat sòdic, una cullerada de postres de canyella mòlta, 2 claus mòlts, un pols de sal, 3 ous ben frescos, 200 mil·lilitres d'oli de gira-sol, 270 grams de sucre, 50 grams de nous picades, 50 grams de coco i 135 grams de pastanaga ratllada. I per la glaça o cobertura, 175 grams de crema de formatge, 70 grams de mantega, 35 grams de sucre en pols, 25 grams de mel i 30 grams de nous partides. Comencem per preparar la glaça del pastís. Preparem 2 bols i en un bol batem la crema de formatge amb una espàtula fins que ens quedi suau. En un altre bol batem la mantega, el sucre en pols i la mel, embolcallant suaument perquè ens quedi ben airejat. Barregem el contingut dels 2 bols. Remenem suaument fins que ens quedi ben homogeni, tapem amb paper film i reservem a la nevera fins al moment de cobrir el pastís. Folrem la base d'un motlle de 20 centímetres. L'untem amb mantega i reservem. Per fer la massa necessitarem 3 bols. En el bol número 1 barregem els ingredients secs: la farina tamisada, el llevat químic, el bicarbonat i les espècies. Ho barregem bé i reservem. En el bol número 2 hi posem un ou sencer i els 2 rovells. Reservarem les 2 clares dins d'una tassa. En el bol número 3 hi afegim l'oli i el sucre i amb una batedora de varetes ho treballem uns minuts a velocitat mitjana. Abaixem la velocitat i incorporem un ou sencer i els 2 rovells. Ho batem fins que ens quedi ben barrejat. Afegim les nous picades, el coco ratllat i la pastanaga. Anem remenant suaument per barrejar bé tots els ingredients. I finalment incorporem els ingredients secs, a poc, amb suavitat i sense remenar gaire. Ho farem amb moviments suaus i envolvents fins que ens quedi ben barrejat. Agafem les clares que teníem reservades i les posem a punt de neu amb un punt de sal. Acabem incorporant a la massa les clares muntades. Ho fem amb 3 vegades, embolcallant amb una espàtula i vigilant que ens quedi una barreja homogènia. Aboquem la barreja en el motlle que tindrem preparat i l'entrem dins del forn que ja tindrem calent a 170 graus. El deixem coure una hora aproximadament. Pot ser que necessitem més temps. Fem la prova amb un escuradents i si quan punxem ens surt net, vol dir que ja el tenim cuit. El deixem refredat totalment abans de desemmotllar i un cop fred ja podem escampar la glaça. La repartim amb una espàtula. No cal que ens quedi irregular. Podem donar-li forma ondulada o irregular. I per acabar hi posem al damunt els trossos de nou que tenim reservats. I ja el tenim. Aquest és el típic carrot cake, el pastís de pastanaga. Esperem que us hagi agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like i subscriure-vos per rebre un avís quan publiquem les noves receptes.